L'administració a un clic. Seu electrònica. Què és la seu electrònica? És un punt d'accés que les administracions públiques posen a disposició de la ciutadania i de les empreses per realitzar els tràmits en línia, és a dir, de forma no presencial. Per accedir a la seu electrònica, dirigeix-te a la pàgina web del teu ajuntament o Consell Comarcal. Quins tràmits puc realitzar? A la seu electrònica podràs realitzar consultes sobre l'estat de tramitació dels expedients, iniciar tràmits i enviar factures electròniques, presentar documents en el Registre General Electrònic, rebre notificacions electròniques. A la bústia de contacte podràs presentar consultes, queixes o suggeriments. I al tauler electrònic hi trobaràs les publicacions d'actes administratius i altres informacions d'interès. Com compleix l'administració amb la Llei de Transparència? La Llei de Transparència obliga les administracions a facilitar la informació de què disposen i fer-la pública. La seu electrònica et facilita l'accés a tota la informació que fa referència a l'organització, el funcionament, la presa de decisions i la gestió de recursos públics de l'administració. Hi podràs consultar la informació institucional i organitzativa, els contractes, convenis i subvencions, la gestió econòmica i de patrimoni, l'acció de govern, actes, acord i normatives. L'administració a un clic.